de Josep Carner, cançonetes del Déu-nos-do. Déu-nos-do ser catalans, gent de vella anomenada, la millor cosa del món, vella arrel i fresca saba. Si no iguals als anteriors, una artiga els afressàrem. Si no som com els passats, ens hi trobem retirades. Déu-nos-do la nostra fe, amatents a trenc de l'alba, l'aigua fina de les neus i el forment per les vessades, i els diners de bon dringar, i l'amor que és millor paga, i a la fi sense retret, amb la cara serenada, i que diguin, ara mor, quina imatge del seu pare. I si fam hem de tenir, que ens l'agruï el veïnatge. Sempre fou en alt afany, lloc difícil una pàtria. I si tara hem de sofrir, Déu-nos-do la nostra tara, que si ve de tant endins, farà goig, tal dia o altre.